Tu que vens i ara voltar per Mallorca, t'hauràs fixat amb el nostre vocabulari. És variat, ric i fluid, per molt que no vulguis dir. T'agraden ses dites d'espadrí, ses paraules tenen molta força. això ens permet dialogar. Quan dos no s'entenen, un li vol acopar. I ara em sorprèn